Una capsa! Endevina, endevineta. Què hi ha en aquesta capseta? Un tren? Una trompeta? Una pilota? Una caseta? Un pastís? Una marieta? És l'os nus! En nus pot trobar coses a dalt i a baix. Ajudeu-me a endreçar aquestes joguines. Els cotxes al prestatge de dalt i les pilotes al prestatge de baix. Molt ben endreçat! Els cotxes són al prestatge de dalt. Les pilotes són al prestatge de baix. Mireu com he guardat els guants i els mitjons. Els mitjons al calaix de dalt i els guants al calaix de baix. Els mitjons són al calaix de dalt. Els guants són al calaix de baix. Una papallona ha volat i s'ha parat a dalt de l'ampolla. Oh, a baix de l'ampolla hi ha una rosa. La papallona és a dalt de l'ampolla. La rosa és a baix de l'ampolla. Em baixeu els llapis d'aquí dalt. Ara que són a baix, sí que els puc agafar. El pot de llapis és a dalt. El pot de llapis és a baix. A l'os panda li agrada molt pujar per la canya. Ara és a baix. Puja, puja, os panda. Ara és a dalt de la canya. L'os panda és a baix de la canya. L'os panda és a dalt de la canya. Us heu divertit? Fins un altre dia!